Aquest cap de setmana ho teniu tot de cara per endinsar-vos en la cultura japonesa més freak. Arriba el 20è Saló del Manga a Fira de Barcelona. En aquesta edició, Pokémon és un dels protagonistes amb la visita dels responsables del videojoc al Saló i una exposició inèdita. De fet, entre el 30 d'octubre i el 2 de novembre hi passaran reconeguts autors de manga japonès, però també podreu gaudir de grups de pop nipó, gastronomia i tradició japonesa. Si voleu saber quins són els grups que més sonaran en la pròxima temporada de festivals, no us podeu perdre el Primavera Club, amb un cartell molt prometedor. El Primavera Club és l'aposta dels organitzadors del Primavera Sound per aquells grups que sonaran amb força durant el 2015. Així, en 5 escenaris de la ciutat i durant tot el cap de setmana sonaran formacions com els canadencs, el Bass o la nova sensació britànica Jungle. També hi ha espai pel planter nacional amb actuacions de Rebuig, Halcón o Muñeco. El fotògraf brasiler Sebastião Salgado ha retratat amb mestria la majestuositat i la fragilitat de la naturalesa, un treball que ara es pot veure al CaixaForum. És un projecte de 8 anys de durada en què el fotògraf ha realitzat un total de 32 viatges arreu d'un món encara verge, amb aturades a l'Antàrtida, Madagascar o l'Amazones, entre molts d'altres. Les 245 fotografies, totes elles en blanc i negre, constitueixen una crida a tot allò que cal protegir. Amb les acaballes d'octubre arriba Tots Sants, una molt bona oportunitat per mantenir una de les tradicions més gustoses del calendari. La castanyada és l'època de les castanyes, els moniatos i els panellets. La ciutat s'omple amb una trentena de torradors i les pastisseries ofereixen cada vegada més varietats de panellets. Com veieu, teniu molt a fer a Barcelona. Gaudiu del cap de setmana.